Hola, el meu nom és Anna Vidal i soc professora del Departament de Matemàtiques del Campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València. I avui vaig a participar en la Setmana de la Ciència oferint a xavalers de quart de l'ESO un taller de fractals. Els fractals són objectes o figures que estan caracteritzades perquè tu veus una estructura repetida a diferents escales. I al mateix temps, tota la figura és semblant a les parts menudes que apareixen en ella. El seu creador va ser el que va parlar per primera vegada de la geometria fractal, va ser Benoit Mandelbrot en 1977, i arrel d'ahir pues, han eixit moltíssimes aplicacions d'esta geometria. Sobretot en el camp, pues, tant en el camp de la medicina, en el camp de les comunicacions mòbils, pues, gràcies a les antenes fractals, els telèfons mòbils no serveixen sols per a fer crides telefòniques, sinó per a navegar per internet, per a tindre datos. També s'ha aplicat, està aplicant-se també en videojocs, en el cine, per a generar paisatges utilitzant els fractals. En la cuina també està utilitzant-se i, com no, en el camp del disseny i de la moda. El que van a fer els xavaletxes, primer tindran que sentir-me a mi un poc en una introducció que vaig a fer-los en un PowerPoint. De volta en quan pararem per a que ells intenten fer a mà algun dels fractals així més coneguts, com són el triangle de Sierpinski, l'estoreta de Sierpinski, o un arbre simplement, i després ja ens clavarem en fractals que són més complicats, que es generen gràcies a les tecnologies que tenim i els avanços en el món dels ordinadors. I finalment pues, passaran a dissenyar ells fractals pues, en un programa que hem instal·lat, que és de software lliure, que s'anomena Chaos. Ha sigut molt curiós descobrir aquesta nova... Sí, i així no sabem fer-ho. Sí, no sabem que estava relacionat a l'art, i amb les matemàtiques. És molt xules, que ho coneixem. Ens ha impressionat prou. Bastant, de veritat. Ens ha agradat molt. L'activitat molt interessant, perquè és una part de les matemàtiques que no entra en el temari comú de dintre de l'aula, però que ho trobem molt interessant per a fer activitats en els xiquets i donar a conèixer una altra part de les matemàtiques. Pues a mí me ha parecido muy interesante porque estas cosas no, en el instituto como que no las damos. Y está bien, y me gustaría saber más. A mí me gusta, más que nada, porque como me gusta hacer lo de los dibujitos, los triángulos y más triángulos y más triángulos, pues me ha resultado bastante divertido. A mí la verdad me ha gustado mucho porque la biología es algo que a mí me atrae y esto me entusiasma para en un futuro trabajar algo relacionado con este tema. La verdad he aprendido cosas nuevas, que son interesantes y que me gustan. En el futuro se ve más.